Benvolguts telespectadors de Canal Taronja. El Canal Taronja, que és la tele que ens uneix, evidentment. Bé, un nou Anem per feina, comencem avui, el de febrer, coincidint precisament amb un mes que tenim un esdeveniment especial a Igualada, no? Molt especial perquè tenim una fira que ha anat agafant relleu, avui o aquesta setmana amb la tercera edició, que engegarem, i amb força, jo crec, les dades diuen que expositors ple, o sigui, a tope, per tant bé. També esperem que vinguin, si cap, més encara clients, perquè en definitiva es persegueix això, no? Donar a conèixer què és el que s'està bullint a casa nostra, amb la nova, en definitiva, amb la nova conclusió que després de tindre referències prou potents, bé, avui hi ha una força de tallers que treballen i que estan preparats per la vida moderna, no? Perquè en definitiva avui el tèxtil moda, que és d'allà on ve tot, no? O acaba tot, no? Perquè érem tèxtils, vam ser Gero de Punt, i ara som Gero de Punt, exactament igual, però anomenat tèxtil moda, perquè en definitiva és l'evolució tot plegat del sector, no? Amb el sentit de que les coses han canviat molt. Han canviat en el sentit de que abans ho fèiem tot aquí, ho produïem tot aquí. Després, per efecte competència, mercat, etc., es va anar a produir, vés a saber on, no? Per tot arreu, no? I avui, davant les demandes del mercat i sobretot l'agilitat que hi ha d'haver amb el factor de la logística, precisament, no? Perquè en definitiva té un joc important, no? De poder evolucionar amb els models amb el que requereix i que a la vegada estiguin a lloc oportú i a puesto amb les dates concertades, no? Per tant, la logística és molt important. I donar aquesta resposta, qui pot tindre capacitat? En definitiva, si els tallers que tenim a casa nostra estan ben muntats i estan dissenyats per poder actuar amb qualitat, que és el que ens ha de sobresortir, no? Perquè el que no podem lluitar és amb el tema preus. El tema preus ja sabem on hem d'anar a tocar quan parlem de preus. Però quan parlem de qualitat i logísticament poder entregar amb els plaços adequats aquesta novetat constant que hi ha en aquest món, doncs és evident que és el nostre paper i aquí és allà on hem de treballar. I m'agradaria que amb això, perquè jo aquests dies també he sospesat una mica tot plegat amb el sentit de dir bé, com estan els tallers de casa nostra, no? I he copsat diferents opinions, diferents opinions perquè també hi ha una certa preocupació, no? La gent ha fet aposta, s'ha transformat, s'ha tingut que adequar amb els temps d'avui i ara estan a l'espera, o han d'estar a l'espera de que les comandes arribin, i arribin amb constància, no? Que arribi una cosa i que després quedi disparat i no sàpigues on hem d'anar a tocar, no? Per tant, aquí és molt important, i sabent i tenint en compte que els tallers que tenim a casa nostra hi ha de diferents mides, però sobretot sobresurt el taller petit, el taller familiar, el taller del pare, la mare, els fills, etc. Ho tenen tot en joc allà, no? I això requereix que hi hagi molta i molt bona unió. I, per tant, aquí el sector, el gremi, les institucions, suposo que han de ser la base perquè tot això tingui relleu i realment se'n beneficiïn, perquè hi ha molt empresari que exposa i que per exposar ja fa un esforç extraordinari. Ja fa un esforç extraordinari. I més quan hem de fer-ho cada any, com aquell que diu, perquè dius, home, aquest any què hem de fer? Bueno, el mateix que l'any passat. I si hi ha alguna novetat que podem aportar, això, no? I si podem millorar alguna cosa, també exposar-ho, no? Ara ja sembla ser que aquesta fira, la conclusió sembla, no?, és que anem a bianual, no? Que és, diríem, que fora el propi, no? Després de l'experiència, home, n'han fet 3 d'aquesta serà la tercera seguida, doncs ara passar a una bianualitat amb la fira, doncs jo penso que és un criteri raonable per tots, i segurament que també els expositors ho agraeixen, no? I a última hora també els visitants vindrà sovint, dius, bueno, ja els conec a tots, o pràcticament tots, poques novetats podrem ofertar la millor, per tant, cal ser amb això imaginatius i a veure si podem aportar coses noves. Però sobretot l'aposta que demanaria aquí a l'administració i al sector i al gremi concretament és que realment hi hagués una mica de compromís a veure si en som capaços de que els petits, els tallers petits, hi puguin tindre una mica més de participació. També hi han de participar, està clar que s'han de mullar, això és evident, però si no, tindre'ls en compte globalment, d'alguna forma, no? I això penso que val la pena que ho fem. I un altre punt que he recollit també és que si de les marques que tenim aquí, que són prou importants, les que queden, que tampoc en tenim tantes com havíem tingut en uns anys, no? Però les que queden, podem captar la producció, que potser se'n va no sé on,
i la podem captar i es pot quedar aquí, doncs encara serà més exitós tot plegat. Bé, jo només faig una opinió, una pinzellada inicial, tenint el test que tenim. A mi l'experiència em diu, perquè no em vull remuntar molt enrere, evidentment, però jo el tèxtil el conec des que realment teníem aquelles fàbriques amb 1.000 productors, amb 700, amb 600... Tinc aquella referència, em queda aquella referència. I ara això ho enyoro una mica, no? Ho enyoro una mica, certament, no? Després ja apuntarem altres coses, però en definitiva, avui o aquesta setmana tenim un esdeveniment important, que a més no s'acabarà amb la Fira Vestim, sinó que després hi haurà aquella setmana d'actes que a més, amb aquelles nits de pell i punt, amb el tema de l'entorn del 080 Barcelona Fashion, per tant tot això donarà encara una mica més de suport i més força, en definitiva, a tot l'esdeveniment. Bé, per parlar de tot això, i ja entrem en matèria, primer permetem que us presenti, tenim a la meva dreta l'Àngels Chacón, que és la primera tinent d'alcalde de l'Ajuntament d'Igualada, a part de regidora de Dimensió Econòmica, Coneixement i altres. Per tant, té la multicartera i jo avui diria que és de les persones que manen més a casa nostra, vull dir, això està clar, no? En Joan Domènech, que és el president de Fira Igualada, i aquí el tenim també perquè, com a organitzadors de l'event també i col·laboradors, i en definitiva Fira, ens explicarà també com viuen aquest tema. En David Garcia, que és el director executiu del clúster Tèxtil Moda Catalunya, de FAGEPI, de FITEX i no sé si més coses també, però en definitiva de fa molts anys involucrat amb el sector i treballant-ho a fons, buscant, mirant recursos, ajuts, suports, etc. Bé, després tenim també amb en Jordi Guasch, de Guasch, que el tenim conegut com a Guasch Capellades, però Guasch és Guasch, empresa també tradicional de molts anys. Al seu costat hi ha l'Anton Vic, que és el gerent de Boton, una empresa també del sector, en definitiva, que aporta accessori dintre del tema tèxtil. I finalment en Teo Ballesteros, que és de Tegomar, que és una empresa de gènere de punt, també ja de fa molts anys, que s'ha renovat, que està al dia, que va néixer a Montbui, està a Igualada i amb una instal·lació, jo crec que preparada també per competir, per treballar amb força. Gràcies primer que res de la vostra assistència, de la vostra companyia, i a partir d'aquí, entrem en matèria. Us hem passat un tema d'unes preguntes, en definitiva, perquè no us vingués tot de nou. Jo igual, entremig, puc posar-hi alguna palanqueta nova, que ja abans n'he dit alguna, que no estava en text, però que també me la podreu contestar, sobretot l'administració i el gremi, més que ningú. Per tant, quines són les dades de la Fira Vestim del 2017? A mi m'agradaria que potser això l'Àngels, com a deferència que tenim la persona en pes i que està involucrada de ple en Fira d'Igualada i en tots els events que s'hi produeixen, Àngels. Sí, abans d'entrar en dades, tu et saltes una mica el guió, jo també, una pinzellada només, perquè alguns temes que has comentat. Fent molt ràpidament la història, el tèxtil que tenim ara no és ni tornarà a ser el que tenim abans, o sigui, partim d'aquesta idea. Després també... Són les ulleres, que és soroll. Després, per seguir una mica les passes que hem fet, primer va ser caracteritzar el sector, és a dir, què tenim, tu has apuntat bé abans, quina tipologia d'empreses, grans, petites, quina capacitat productiva tenim, això va ser en el primer any. A partir d'aquí, analitzar molt bé la capacitat de creixement que tenim respecte al mercat, és a dir, podrem fer front o no a aquesta demanda que demana aquesta immediatesa i proximitat, després de constatar que realment hi havia capacitat per créixer, com ens visualitzem i com ens ordenem. Com ens ordenem va ser la planta de prototipatge, després en parlarem, i tinguem en compte també, i són elements que anirem apuntant, que tu has dit bé, tenim molt petit taller també, però aquest petit taller, de vegades, no pot reunir els requisits per ser catalogat o per tenir l'homologació, per ser proveïdor de segons quines marques. Llavors, per això s'ha de treballar en xarxa, per això es va crear la planta de prototipatge. Després en parlarem. Doncs un cop endreçat hem dit, ara podem sortir i que ens vegin. I que ens vegin és la Fira Vestim, perquè més enllà dels esdeveniments vinculats a la moda, el 080, ara tindrem aquest fillet del 080 que és el 087, doncs 08700, doncs a partir d'aquí com visualitzem la capacitat productiva? És a dir, durant molt temps el gènere de punt ha estat donat com a sector mort o latent,
què encara es pot fabricar en generador de punt i per tal que clients, dissenyadors, etc., coneguessin què es pot fabricar en quines quantitats, es va fer la Fira Vestim, una fira per professionals. Per tant, i ara, com bé deies, ja hem arribat a assolir també aquest objectiu, després parlarem dels temes de formació i d'inserció que s'han derivat d'aquest augment de la producció, i a partir d'aquí ens plantegem això, aquesta fira bianual, perquè ja hem assolit el que volíem. No hi ha tantes novetats a la fira com per cada any celebrar-la, però ja ens hem donat a conèixer i hem començat a augmentar. Pel tema d'expositors, aquí tenim diferents fonts d'informació. El tema d'expositors, jo crec que el Joan té les xifres actualitzades d'avui. El que més està, en definitiva, fira. Perquè de la setmana passada a avui, ell té les últimes dades exactes i encara n'hem parlat. Per tant, com anem? Aporta'ns dintre d'aquestes dades el tema expositors. Bé, el tema expositors, aquest any estem a la línia perfectament exacta de l'any passat. Estem amb 60 i pico expositors. Cobrim l'espai que tenim l'any passat, hem hagut de posar la carpa exterior per acabar d'omplir. I a hores d'ara, a 24 hores de la fira, apuntats en preinscripció per poder visitar, tenim unes 100 i pico persones més que l'any passat. Hi ha una cosa que també penso que és important. Aquesta fira pensem que té dues funcions. Una és la fira pròpia en si, pel mercat que pot crear i per l'estructura. L'aparador en si, doncs. Exacte, però l'altre és l'aparador de cara a Igualada. Pensem que això també reivindica una miqueta el posicionament de la ciutat dins aquest sector. Penso que per Igualada no és només una fira, també tenim un MAC paper en aquest sentit, que també és industrial i és un referent a nivell de tot l'Estat, però penso que la Fira Vestim el que fa és posicionar com a punt de referència Igualada dins del sector tèxtil. I penso que això és una cosa forta que s'ha de destacar. I llavors, evidentment, aquí hi ha la segona part, i potser més important, que és intentar crear teixit i crear negoci amb les empreses. Està molt bé. David, alguna aportació en aquest tema? Jo simplement afegia el que deia el Joan, que tenim 100 inscrits més que l'any passat, però tenim 700 inscrits a dia d'avui, diguem-ne. És a dir, tenim 100 més que l'any passat, a la mateixa data, que eren 600, no? I eren aquests 700. Bé, per això, en definitiva, la tertúlia permet això, no? Exacte. No. Aleshores, jo crec que, en fi, potser en tenim oportunitat d'anar desplegant, però jo només aportar una idea. El 2013, quan vam començar a pensar en aquesta fira, hi havia diversos sectors i nosaltres dèiem, escolta'm, hi ha alguns factors que parlen que hi haurà una relocalització d'algunes activitats industrials, tèxtils, a Europa, i alguns ens deien, home, aquests s'han hagut de prendre alguna cosa perquè no és normal que ens expliquin això, però ja es detectaven diverses coses, és a dir, des de la primavera àrab al nord d'Àfrica, que generava inestabilitat, fins a l'encariment de preus a Xina. Ara, més recentment, tenim inestabilitat també a Turquia, canvis en la demanda, abans ho deies tu en la introducció, realment hi havia l'observació de comandes cada cop més petites, adaptades a necessitats del mercat, és a dir, al final totes les marques han hagut d'agafar una mica el patró que ens ha imposat Inditex, que és el de moda ràpida i el d'anar rotant i variant article en punt de venda de forma permanent. Això vol dir lots més petits i si es fabriquen en proximitat és més fàcil el servei. Per tant, això, més inestabilitat, més encariment de proveïdors de fora, més una certa consciència del consumidor envers la sostenibilitat i el consum de proximitat i mirar una miqueta més l'etiqueta, eren factors que semblava que incidien sobre un canvi en tendències d'aprovisionament i jo crec que una gran cosa que ha fet el territori, col·laborant a nivell públic i a nivell privat, Fira, Ajuntament, la nostra entitat FAGEP en aquest cas, però sobretot també amb l'acompanyament de les empreses, perquè sense això no fem res, és tirar endavant aquesta iniciativa que ha tingut un resultat molt positiu. A partir d'aquí, jo crec que també és... Jo més que res, són dades d'organització, per això us ho pregunto a vosaltres, bàsicament. Ara m'agradaria escoltar, en tot cas, dels expositors, la repercussió que té la fira de cara a vosaltres mateixos. Teo. Para nosotros, o sea, bajo mi punto de vista, la feria ha podido de alguna manera aportar a mi empresa, ¿no? Lo decía antes Ángel, visibilidad, o sea, está claro, o sea,
Para mí es lo más importante. Después, efectivamente, que claro, de toda la gente que pasa por la feria, que las 2 ediciones anteriores, la verdad que estuvo bien, hay mucha gente que de alguna forma, pues sí, pues viene a mirar y viene no a molestar, por supuesto, pero sí de alguna manera, pues dices, ostras, a ver, no podemos. Hay cosas que es prácticamente imposible cuadrarlas dentro de un sistema productivo, aunque sea pequeño, pero es difícil porque, o sea, no podemos hacer la prenda para la mercería, porque, claro, tenemos una industria, o sea, que todo lo que venga será bienvenido, ¿no? Pero no se puede hacer eso. En cuanto a las grandes producciones, a la gente que de alguna manera, estas grandes distribuidoras de moda, que también han venido a la feria y que también hemos tenido contactos con ellos, hay 2 cosas que para ellos es vital. Uno es el precio y el otro es los plazos de entrega. Por un lado, el precio es vital para todo el mundo, porque es vital para ellos para poder vender y tener su margen de beneficio, pero también es vital para la gente que fabrica, porque no podemos renovar, no podemos tener una visión de futuro, no podemos... si no te ganas la vida decentemente, no puedes tirar para adelante, es imposible. Claro, las fechas de entrega, dice, hostia, es que nos dan... Perdón por la... es que nos dan muy poco tiempo, para poder servir el producto. Vale, sí que nos dan poco tiempo, y ya ponemos todo lo que tenemos para poderlo hacer. Pero hay una cosa que es importantísima, que es el sector industrial de Igualada, ahora actualmente está un poco desmembrado, o sea, nos faltan cosas, faltan profesionales, sobre todo de confección, de todo esto. Claro, cuando tú dices, tengo un pedido en la mano, no sé, de las prendas que sean, un pedido importante, que se ha de servir con un tiempo limitado y tal, y dices, bueno, a ver, yo en mi empresa no puedo gestionarlo todo, porque no tenemos, actualmente ya no se lleva, por lo menos aquí en Igualada no se lleva, la empresa vertical donde está todo montado y ahí eso ya no existe. Entonces tienes que recurrir a empresas de altres tallers que et puguin... Claro, y dices, ostras, es que necesito no sé, remalladoras de galga muy fina y no las encuentras. No es troba això? No, igual que repasadoras, o sea, hay cosas específicas que dices, es que esto si no se forma la gente, esto se acabará yendo al traste, no sé lo que durará, si 1 década, 2 décadas, no sé lo que durarà, porque no hay una formación detrás. Està clar. I d'alguna manera... I entrarem també en la formació, perquè si és un sector que requereix en aquest moment, perquè hi ha mancances, també s'hi ha de pensar. D'alguna manera, perdona, dic perquè tothom participi. Jordi. En el nostre cas, comparteixo moltes de les coses que ja s'han dit, des del punt de vista que la Fira és un lloc on les empreses busquen visibilitat, és ben cert, i té molt mèrit aquesta capacitat que es conjuga entre l'administració, entre la Fira i entre FGEPI per poder tirar endavant això, no? I això ja és d'agrair per part dels industrials que després fem l'acte de presència i com a mínim en el nostre cas serà el tercer any seguit que hi som, no? Comparteixo també la reflexió de que la indústria textil vertical ha desaparegut i que no tornarà, i em preocupa de tot el que estic dient i de la pròpia experiència, en aquest cas com a fabricants de teixit de calada, ja no de gènere de punt, que els 2 elements competitius que tinguem siguin només el preu i el servei. És veritat que els principals clients són grans cadenes de distribució, però les 2 variables que teòricament tenen que aportar valor al nostre negoci, que és el preu i el servei, són molt volàtils. Llavors, crec que FGEPI, la pròpia Fira, ens dona aquesta visibilitat com a productors, però ens falta potser, a nosaltres els primers, algun pas més per donar altre tipus de valor afegit.
perquè aquest tema de la producció que fem aquí va directament després a la marca final o hi ha algú entremig aquí? Pot ser que vagi directament a marca final o que hi hagi encara algun pas. Això vol dir ajustar-se més, perquè hi ha un marge afegit aquí entremig. Per descomptat, ajustar-se més dintre la cadena. Això alguna vegada algú m'ha comentat que també existeix. És el que comentava el Teo. Jo estic completament d'acord amb el que comentava el Teo. Amb el teu cas, Anton, com a proveïdor d'accessori dintre d'aquest món, que també exposes i també vas, i per tant ets valent i som-hi, i et dones a conèixer, doncs està molt bé, no? Jo crec que... Bueno, a veure, primer per això d'aquí Igualada, i és el que parlàvem abans d'entrar, no? Que si no hi vas, per què no hi vas? Si vas, per què no hi vas? Doncs jo, la meva aposta és completament per aquí Igualada. Jo havia anat molts anys a Estipa a Barcelona, exposava, i prefereixo apostar més per aquí, pel negoci local, no? Tornant al que parlàvem de la fabricat, això estic completament d'acord amb el que deia el Teo. Vull dir que t'arriben comandes, tots busquem comandes, perquè clar, són comandes amb preu final. Vull dir, i llavors, clar, és l'esforç que hem de fer tots a buscar producte i servei. I buscar, per almenys en el meu cas, que jo estic amb el tema del món de les fornitures, puc fer, jo tinc dues vessants, a buscar articles de qualitat, que també tinc algun client, per cada cop, per desgràcia, menys o menys petit, que suposo que ens passa a tots, o hem d'anar a recaure amb les grans produccions, vull dir que servim i tal, però clar, és que és preu. És preu i servei. Que hi arribem, vull dir, si té que arribar... Yo quisiera, lo que comentábamos de las grandes producciones al final no acaban siendo tan grandes, porque echan mano de nosotros, nos piden nuestros servicios cuando necesitan algo muy puntual y muy rápido. No hay una programación, o sea, cuando empieza una campaña y tiene que haber una cierta programación, porque el industrial tiene que tener la gente necesaria, tiene que tener sus proveedores, mis proveedores los tengo que tener de alguna manera a mi lado y de alguna manera congeniar para poder hacer esas producciones. Pero no es así, o sea, no cuentan con nosotros. Bueno, que tampoco, que a lo mejor no los necesitamos, pero no cuentan con nosotros para... Pero yo pienso que por eso también está la feria, porque también hay fabricantes que vienen a buscar aquí algún fabricante per temps curt, o petites, el que has comentat abans, no? Sí. Està clar, cosa que ens és important, que és el tipus de persona que ve a la fira aquesta. Bueno, aquest és l'altre punt que ara volia entrar-hi, no? El perfil del client. L'expositor ja ho coneixem, ja ho sabem. L'únic que em faltaria, en tot cas, quan parlem de l'expositor, quin percentatge és expositor de la Conca, diríem, de la comarca i de fora de la comarca, no? Ho dic per també aquestes dades, en tot cas, després ja me les donarem. M'imagino que... Si vols, te'l dono ara un moment. Però sobretot amb el perfil... Amb el perfil del client, no? Com el capteu? Com ho feu? Els propis expositors fan saber que hi ha aquesta fira amb els seus clients habituals i en tot cas amb algun més que pot ser-ho, perquè no cal només basar-nos en els clients que ja tenim. En el nostre cas, que sigui, anem a dir, una fira de proximitat per on estem, és molt important. És a dir, si aquesta fira potser fos a 200 quilòmetres d'aquí, el plantejament seria molt difícil. Clar, això fa reduir també les despeses de la pròpia fira que els expositors tenim, no? El motiu que sigui aquí és evident. Tenim aquí una quantitat de tallers, en definitiva, d'aquest sector, que donar-se a conèixer és bàsic per captar, no? En definitiva... I si vols, puc donar dues dades o dos temes. Una és com es busca el visitant i l'altre és el tipus de visitant. Correcte. La manera de buscar el visitant hi ha dues parts. Hi ha una part molt important, que és el mateix expositor. O sigui, quan falta un mes, una cosa així, i si no ha sigut així, m'ho dieu, s'envia la informació i s'envia una sèrie d'invitacions personalitzades de cada marca, o sigui, de cada expositor, perquè els seus clients, i aquí que hi oportú, li pugui arribar aquesta informació. Per tant, vol dir que si tenim 100 i pico expositors, aquests 100 i pico han tingut totes les invitacions que han volgut per donar a conèixer a la seva xarxa tot el que és el que és la fira. Per l'altre cantó, des de la fira ens encarreguem de comunicar tant amb revistes del sector, tot el tema de xarxes socials, es fan publicitat a revistes internacionals, i aquest any, juntament, sobretot, s'ha encarregat més FAGEP, i hem buscat amb Acció 10, que ha sigut buscar compradors internacionals, marques internacionals, a les quals se'ls ha convidat a venir. N'hem aconseguit 5 de certament importants, que estaran presents aquí.
que també va lligat amb el que és el tipus de visitant. Tu abans has fet un comentari que deies que s'ha de cuidar el taller petit, que deies amb l'Àngels. Doncs no, en el fons, entre els tres, ho busquem i ho fem. Per què? Perquè tant ens hem preocupat, o ens preocupem de buscar que vingui la marca gran que pot demanar un nombre important de peces que només una sèrie de proveïdors poden aconseguir, però també hi ha marques més petites, mitjanes petites, que tothom tingui el seu possible proveïdor. De la mateixa manera que cada dia quan fem les reunions, cada dia no, però cada setmana sí, la pregunta és, què tenim dels grans, què tenim dels mitjans, què tenim dels petits? Perquè tenim proveïdors grans, mitjans i petits, per tant s'ha de donar cobertura a tots. I el que mirem és que puguem arribar a tot arreu. I en el fons el tipus que tenim apuntat ja que ens ve a veure abarca els tres tipus de Tots els visitants, en definitiva, després m'imagino que hi ha un registre, com es fa en moltes fires, i a tots els expositors després se els fa arribar la informació. És una cosa que fem només nosaltres. O sigui, penso que és de les coses que té més valor aquesta fira, és que no hi ha cap més fira que pel fet de venir a exposar et doni el llistat de visitants. O sigui, no tens el llistat dels teus que et venen a veure amb tu, la típica targeta, no. Els que globalment han vingut a la fira. Tots els que han vingut a la fira ho tens. Jo penso que el valor, inclús monetari, que té el fet de tenir un llistat de 500 i escaig persones a 800 persones o 1.000 persones que t'han vingut a veure que, abans ho dèiem l'Anton, que si separes els que a cadascú li pertoquen, tens un llistat important, tens feina per mesos per tenir contactat aquí. I després preguntaria, una vegada el fabricant té aquest llistat, s'hi dirigeix directament? O li fa saber qui és i què fa? O això es canalitza a través del gremi? O com es fa? Perquè, esclar, llavors podem fer molta... Amb aquesta informació que tenim de tots els visitants, en definitiva, un pot lluitar amb el dir, hòstia, aquest ha anat allà, jo li faré €1 menys, no sé, dic jo, ara ho deixo anar, això. Ja és la feina cadascú. Esto de alguna manera también no cal que m'ho expliqueu, això. No, pero esto también sucede lo que decía Joan, esto también sucede de que te llega toda la información de la feria, toda la información, me refiero a las invitaciones y tal, y yo las envío a mis clientes sin ningún tipo de perjuicio, sin ningún tipo de problema. Pues esto es lo mismo, o sea, si a mí me llega una información de Feria de Igualada, yo sabré cómo la tengo que utilizar y ya está. O sea, no que necesito, no sé, ostras, tengo que llenar, no sé, estos meses o lo que sea, y a lo mejor hay algún cliente que se me aviene perfectamente, pues evidentemente pues hago una llamada y si coincide bien y si no coincide, pues... Està clar que tots els visitants que venen no passen estant per estant. No, claro. És evident. Nosaltres d'aquest llistat depurem molt, Sí. Clar. És dir, ràpida, el sedàs... El que tinc de notar molt del primer i el segon és el nivell del visitant. El primer any va haver, tot i que els números es van mantenir, els nombres de visitants del primer i segon any es van mantenir, el segon any tothom coincidia que era molt més professional que el primer. O sigui, el primer any hi havia més, a veure què és això, i en canvi el segon any ja anaven a barraca. És lògic, hi ha més la curiositat de veure aquesta fira Igualada, a veure què fem. Amb això vam millorar bastant pel que vam veure, això, que el qui venia era més la feina. Vull afegir només que a part d'aquest intercanvi entre productors i clients, hi ha l'element territorial. Aquesta fira també es posiciona territorialment. Per exemple, el que és ACTE, la xarxa de col·lectivitats tèxtils europees, i aquí a Catalunya tenim Mataró, Terrassa, Sabadell, Manresa, nosaltres, Badalona. Clar, vam ser els primers. Vam ser els primers perquè vam ser aquest treball conjunt entre administració i sector va fer que hi hagués una proactivitat molt important. Perquè després d'altres van voler fer també aquest tipus d'iniciatives, però al ser nosaltres els primers hem dit, escolta, això neix del territori i venen altres territoris. En tot cas venen també? Correcte. A exposar fins i tot? Venen a exposar, i no només a nivell català, sinó també a nivell internacional. Tindrem un dels estants, ens ve de la ciutat que avui tenen la presidència europea d'ACTE, que és la ciutat de Boros, i ens ve un institut de formació professional, després ja parlarem d'intercanvis que farem, però ens venen també de fora. I sempre que anem a la xarxa i a explicar, doncs ho fem valdre. També ens serveix això perquè alhora, quan després en parlarem, necessitem recursos per formació, per fer...
Clar, si estem demostrant que el territori va unit, que tenim aquesta proactivitat, també a l'hora fins i tot de presentar un PECT és un pla d'especialització competitiva territorial, nosaltres ens hem definit com a territori vinculat a les indústries del disseny. Això també és una manera de canalitzar recursos. Si fem aquests deures, ens endrecem, treballem conjuntament, també és més fàcil després obtenir recursos per formació o per inversions, respecte a un sector concret. Avui consideraríeu que Igualada torna a ser, doncs, en aquest cas, referència del sector tèxtil? Dintre de Catalunya, bàsicament, no? De punt, sí. Perquè, amb el cas teu, que proveeixes... Jo que volto bastant, i a veure, jo sé que Mataró, a veure, els que estem dintre el món aquest, no, Mataró és plana, i quan parlen de punt és Igualada, això t'ho dic perquè jo tot el dia vaig amunt i avall i és així. Els proveïdors de fil ho marquen molt també. Sí, no, és que Igualada és punt, per això que com més ho vetllem... Totalment. Jo volia afegir, abans el que anàvem comentant, i és que la fira, ara parlant en... Jo ara parlo de memòria perquè no ho recordo, segur que el Joan ho té més fresc, però si el 60% dels visitants són compradors de gran distribució, de marques intermitges o de cadenes de botigues petitones o de botigues, resulta que hi ha un 30%, un 32% més o menys, que són professionals que venen de la cadena de valor del sector tèxtil. Vol dir, és fer la fira lateral, que diem nosaltres, no només amb possibles clients finals, sinó amb d'altres empreses de la cadena de valor i a vegades amb el veí del costat amb el que tu estàs exposant, en el qual dius, home, reconnectes una mica aquesta cadena de valor que dèiem i dones a conèixer aquell taller de confecció, aquell altre taller que té galgues complementàries, aquell acabador, i això la primera edició va ser brutal perquè feia molts anys que no es connectaven, no es feia un esdeveniment de connexió, i era espectacular perquè hi havia molts expositors que ens deien, home, mira, aquest resulta que fa acabats de prenda i fa rentats i no sé què tal, i jo portava mesos buscant i no en trobava, no? Recordo una gran marca d'aquí Igualada que entrava a la fira i va trobar un productor de bany que també feia molts anys que l'havia perdut la pista i amb el qual a partir d'aquí va començar a treballar, no? És a dir, aquesta fira lateral de dir, home, no només amb clients finals possibles, sinó també amb cadena de valor per reconnectar-me, és important, no? Que és la primera dels 2 dies que hi ha, així com el segon hi ha el 08700 lligat al 080, el primer dia quan s'acaba hi ha una trobada d'expositors que tenen la copa de cava i ben bé per aquest diàleg que durant la fira és complicat tenir, doncs es fa una trobada allà mateix. Comparteix el tema, com va, com evoluciona. I més que res, que aquesta cadena de valors és on acaba de trobar-se. Jo dir-vos que el que és la Noia, sí, efectivament, com a clúster de punt a nivell europeu és dels més importants, només en trobaríem més nombrosos i potents a Itàlia, la resta a l'estat espanyol, sens dubte, és Igualada, amb 6 milions de prendes de capacitat industrial total, hi ha unes 145 empreses, hi ha 43 que són marquistes, és a dir, Citamur, Punto Blanco, Escorpión, Aldo Martins, Buf, i n'hi ha la resta que són empreses industrials, la majoria petits tallers, com deies tu, no? El gran repte és que hi ha d'altres zones com el Maresme o Mataró on hi ha diverses empreses que eren primer petites i després van anar evolucionant cap a gestors de producció i són empreses que tenen disseny, que conserven capacitat de prototipatge o petites sèries en local, grans sèries potser més lluny. Aleshores, nosaltres tenim un repte que és aquesta connexió que deia el Teo, de treballar molt més aquest lligam de connexió que no és fàcil perquè a vegades al llarg del temps s'han d'anar construint relacions de confiança que han de prosperar i després acostumar-nos a que realment el mercat fa molts anys demanava operacions, demanava tissatge, demanava confecció a minuts i a més ho pagava bé i ara no, ara demana tot, és a dir, demana disseny, demana aportació amb innovació, demana ara està de moda la sostenibilitat, d'acord, et demana fils de fibres reciclades i tal, i d'alguna forma tots has d'estar en condicions has de volar i d'oferir molt i d'oferir valor. Aleshores, realment hi ha molts reptes per endavant que també són positius en aquest cas. Veiem que tenim, per tant, la fira, amb aquesta tercera edició, està consolidada. Això ja ho veiem clar que la consolidació es manté als expositors i fins i tot algun mes, clients i compradors també més força. Això dona
clar que l'aposta ha estat ferma, ha estat important i té resposta. En aquest moment diríem, Igualada, amb el sector tèxtil, on som realment? Quina ocupació tenim en quant a... Has parlat ara d'empreses, tallers. Igualada, o parlem de la comarca, o parlem de... Comarca de l'Anoia són 145 Comarca de l'Anoia. empreses, són 145 o 43, ara no recordo exactament. Val. Aquell apunt que he fet al començament de que les marques que en tenim i de potents i que funcionen molt bé, la producció, tenim una part canalitzada aquí o es fa aquí alguna cosa? Perquè em consta també que hi ha algú que ho fa fora, no? Ho dic perquè això estaria bé, fora interessant, per donar motivació sobretot al taller local, o al taller comarcal, de que hi ha perspectives d'agafar i de tindre, perquè si fem bé i ho fem i som eixerits de fer-ho bé i maco i entreguem a temps i tot plegat, podem competir molt més eixerit, no? O sigui que això estaria molt bé, no? I donaria motivació encara més amb aquests tallers que es troben i que reculls alguna opinió, alguna altra cosa, que hi ha preocupació, ¿no? Ramón, hay una cosa que es para la empresa de aquí, de la comarca, y para la empresa fuera de la comarca. Para cualquier empresa, que son los costes, los beneficios al final. Entonces, las empresas que están aquí y que funcionan, como tú decías, fabulosamente, pues me imagino que también tendrán que hacer sus números y tendrán que hacer sus cosas, ¿no? Ellos no van a tirar única y exclusivamente de la comarca ellos solos, o sea, se tendrán que hacer otras cosas, o sea, claro, ¿que aportarán? Pues sí, seguramente que aportarán su granito, el que puedan. Seguro. Està clar. Que podria ser més? Totalment convencido. En definitiva, tot ajuda, no? Tot ajuda que puguem anar omplint, no? I que fas una producció i a darrere te n'espera una altra, i després una altra. I tens una perspectiva a mig termini, com a mínim, doncs que et dona motivació per dir, va, sembrem amb això, fem allò. I aquest és el tema que en qualsevol sector tens que apostar-hi, no? I sortir, que és el que... Les empreses en aquest temps d'aquesta crisi tan rotunda que hem tingut, sobretot s'han internacionalitzat. Sobretot. I en aquest procés s'ha de continuar, no podem pas defallir amb això. Ho dic perquè el teixit empresarial d'aquest país, que és bàsicament de micros empreses, fins a 10, vol dir que aquest és el que té l'aposta i el que ha de fer l'esforç per dir, hòstia, doncs m'hi he de tirar i hem de tirar-nos a la piscina. Això ens toca a tots amb algun grau o d'alguna manera. Això està claríssim. Molt bé. Àngels, tu tens moltes dades, segur, i avui ens pots també donar una pinzellada amb les dades que ens pots aportar com a futur, com a present i com a futur, i esdevenir el sector que dius, home, escolta, hem de continuar lluitant i treballant-hi perquè hi ha perspectives, hi ha fins i tot demandes i necessitats, com dèiem abans. El més important... A veure, primer som territori industrial, aquest 28% de PIB industrial que tenim, per damunt de la mitjana catalana, som territori industrial. Avui estem parlant del tèxtil, però a l'Anoia hi ha molts més sectors, i abans s'apuntava, no només el tèxtil Tibarà, però jo crec que aquesta experiència que hem fet, i quan parlem d'ocupació amb el tèxtil, és molt interessant i s'està replicant en altres sectors, com pot ser el metall, les noves tecnologies, els TIC. Vam començar per aquests dos sectors perquè ens identificaven molt com a territori pel volum de gent que hi treballava. El que és molt i molt important és que amb cadascuna de les actuacions que fem, per exemple, i de vegades es diu és que arriben tantes subvencions per fer formació ocupacional a la gent aturada. Durant molts anys s'ha fet, i en aquelles èpoques potser no era tan així, cursos i cursos i cursos, i després la gent, ostres, com que no casàvem aquesta formació amb les necessitats dels sectors perquè no els escoltàvem, doncs clar, no hi havia inserció laboral. El que hem intentat, per exemple, el Reintex és un programa que es va fer amb la Diputació de Barcelona, que es va fer en Mancomunitat. També anem construint el que és la col·laboració amb els municipis del voltant. Si ara estem amb el 14,70 d'atur a Igualada, però encara ens queda el 16-17% als municipis del voltant, doncs deia que ajuntar-nos també amb administracions, endreçar-nos què demanem, i que aquesta formació que demanem casi perfectament amb les necessitats del sector. Llavors, quan diuen hi ha augment de producció, això vol dir que hi ha tant augment o disminució de l'atur. A veure, a nivell global, avui parlàvem aquesta tarda, hi ha un creixement del 8% en l'ocupació referent al tèxtil, del sector tèxtil, està creixent. Però ens importa molt que ara
malgrat aquest creixement, hi ha encara llocs de treball que no es poden cobrir perquè no hi ha gent preparada per fer-ho. Per tant, totes les accions que anem a fer ara, tant per gent aturada, fins i tot aquest augment de demanda ha fet que haguéssim d'impulsar un nou grau de formació professional als antics teixidors. Doncs, ostres, que tots aquests joves que acabin tots tindran feina perquè hi ha aquesta demanda. Doncs en formació ocupacional ens passa el mateix. Ara hem d'incrementar, ens faltaran gent que treballi a la confecció i tenim el públic per fer-ho. Però també ha passat que durant aquests anys en què el sector no es visibilitzava, molta gent va optar per dir això del tèxtil ja està mort, val més que vagi fent altres coses. I en certa mesura, en part era veritat, no? En aquell moment estava bastant latent. Per tant, i quan ens diuen també, ostres, és que malgrat tots aquests esforços encara hi segueix havent atur, malgrat la tendència a la baixa, sí, però és que no oblidem que el sector que hi hem picat, i si no hi fem res, parlem també de manteniment de llocs de treball. Crec que són 50.000 euros de facturació que equivalen a una persona que conserva el seu lloc de treball, no? Llavors, per tant, el sector creix, sí, però la noia no serà només tèxtil. Ja s'ha de diversificar, però hem d'ajudar a mantenir el que hi ha i, evidentment, a mirar, i també hi ha perfils professionals de gent que tindria una difícil inserció en altres sectors i que aquí amb alguna formació complementària. Ens passarà també que ens costa trobar ara professors per aquestes professions, de les antigues remalladores. Ostres, costa trobar el professorat. Ara el tema de remallar i això no s'ha acabat. No és la mateixa màquina que ho fa tot ja. Tot no, tot no. En molts casos, no? Això també ha evolucionat molt, no? Home, i el futur potser només de pensar ja es fabricarà, no? En definitiva, això passa en tots els sectors. Les mans s'han d'educar. Bueno, però de totes maneres, en tots els sectors veiem que la robotització és la que... Diràs, bueno, i la gent... Però el tèxtil, la incidència de la tecnologia en el tèxtil és baixa. Històricament, havent millorat molt, però segueix sent baixa. El component tecnològic és baix perquè, si no, els països d'Àsia no ens haguessin fet la competència que ens han fet, no? És a dir, si haguéssim pogut invertir més tecnològicament per equilibrar la balança del cost de l'operari, segurament no hi hagués hagut aquesta mortaldat d'empreses tèxtils. I molts llocs de treball, vinculats també al tèxtil, com són els dissenyadors gràfics, dissenyadors de moda, temes TIC, de noves tecnologies també, programació. Hi ha tot un conjunt. Quan parlem no ens imaginem només la gent que està a la planta de producció. Aquí, al voltant d'aquestes indústries, hi ha tot un perfil de professions que hi encaixen. Els encàrrecs habituals que es reben i la fluctuació dels encàrrecs, vull dir, temporades que... o pots tindre una planificació d'un any, per exemple. Com us trobeu amb això? Perdón, yo quisiera lo que decía él, o sea, la industria textil, la tecnología que hay dentro de, o que se hace servir de ella para lo que es maquinaria textil, está muy avanzada. O sea, pero muy avanzada. Lo que no se puede avanzar la tecnología, porque eso es manual, es una persona, una máquina, en un taller de confección. O sea, y eso es así. Todo lo demás, tejidos de circular, tejidos de tricotosa, todo estamos a la última. O sea, tenemos máquinas tanto Chimas como Stoll, como Proctis, bueno, que hacen auténticas virguerías. O sea, que lo que pasa es que, claro, hay que tener el dinero para poderlo invertir, ¿no? Pero que hacen auténticas virguerías. Aquí tengo que dar la razón totalmente a Teo. Además, me atrevo a decir una cosa. Ho pots fer en català. Perdó. Sí, en català-castellà i potser una mica en anglès i punt. No, el que us volia dir és, i afegint el seu comentari, i com quedarà gravat, jo crec que ho podrem agafar d'aquí uns quants anys i dir, home, tenies raó o no. Tenim un avantatge competitiu aquí molt important, que és la tricotosa rectilínea computeritzada. I diu, què vol dir això? És una màquina, sí, és una màquina, que és la que fan aquests senyors de Maravella, que ara ja té la facultat pràcticament de fer una prenda sencera, de forma unitària, una prenda sencera, pràcticament sense confecció posterior, a partir d'alimentar-la bé amb fils i d'enviar-la a un bon programa. Un bon programa, està clar. Aleshores, és el més similar
a una fabricació additiva o fabricació avançada, una impressora 3D en el sector o en la indústria de la moda. El més similar que hi ha actualment és una tricotosa rectilínia. És a dir, fins que la deposició de capes de les tecnologies 3D arriba a fer una prenda de qualsevol tipus, passaran 2 dècades. Vull dir que encara ens queda un cert temps si arribem. Però el més similar que hi ha ara és la tricotosa rectilínia. Permet fer lots unitaris, permet enviar fabricacions directament, inclús des d'un ordinador directament a la màquina, personalitzacions, bueno, hi ha altres coses que no pot fer, no permet tant la fabricació amb molta celeritat, quan dic celeritat és molta quantitat de productes molt ràpid. Però... Versatilitat que quantitat. Exacte. Però això ens dona, jo crec que ens dona una gran avantatge competitiva perquè en aquest sentit podem adaptar-nos molt millor a lots petits i a la personalització que demanen els clients cada cop més, no? Sí, pero hay un inconveniente. O sea, nunca conseguiremos con una máquina tricotosa de última tecnología, de estas que hacen de todo, nunca conseguiremos la calidad que le pueda dar una señora en una máquina de remallar poniendo un cuello perfecto y cuando te queda la prenda puesta dices, esa prenda està perfecta. Però a la vegada també és cert que el consumidor... El que passa que ho encareix. Sí, no, no. I que el consumidor, a vegades, fixeu-vos que hi ha productes que els hi duren 2 temporades, a tot estirar. Vull dir que al final també t'has d'adaptar una mica a el que el consumidor vol i el consumidor moltes vegades diu, ostres, pues me quiero renovar, no? Potser aquest és l'altre problema, És a dir, que nosaltres patim la pressió del distribuïdor per dalt i la pressió dels preus per sota, no? I llavors el pastel es va enxiquint i va quedar més petit, no? I aquest tèxtil d'una prenda 2 temporades, jo crec que sent o aportant un volum molt important a Igualada i a Catalunya, també hauríem de pensar en un altre tipus de tèxtil, no? Un tèxtil de més valor afegit, i ho enllaço amb el que deia al principi, no? De dir, d'acord amb el preu, d'acord amb el servei, però, ostres, hi ha empreses tèxtils de teixit de calada que sí que realment han innovat, no? Teixits tecnològics, àmbit tecnològic molt més avançat del que la indústria tèxtil tradicional hem fet, o inclús fem, en el nostre cas. Totalment. L'evolució de la maquinària, de les màquines típiques, aquestes que comentava el David, això evoluciona o és una màquina que dura anys i que la pots amortitzar perquè et permet? Las máquinas duran años, o sea, lo que pasa es que, los fabricantes de máquinas cada vez están introduciendo cosas nuevas y sobre todo software. O sea, es que es lo importante hoy día, sí que tienes una máquina que es compacta, que te hace muchísimas cosas y que los ingenieros de software son los que están dando bastante vida a esa maquinària, no? Sí, aquesta estan dando maquinària más posibilidades. la pots anar renovant amb aquest software i la pots actualitzar d'alguna manera. Sí. Hay otras cosas, aquello de componentes nuevos que van introduciendo a esa máquina, componentes nuevos de posicionadores de no sé qué, en fin, una serie de cosas que te dan más posibilidades de hacer cosas. Pero en definitiva, ese tipo de productos, de esas máquinas nuevas, novísimas, que hacen de todo, ese tipo de producto quizás no es el que, por lo que decía David, porque además es así, o sea, las grandes cantidades de producción no se hacen en este tipo de maquinaria, se hacen en otro tipo de maquinaria, porque tampoco hay capacidad para hacerlo, porque una máquina de estas que te hacen la prenda completa, una máquina de estas que te puede hacer al día 40, 50 prendas, no te hará más. Imaginaros que una inversión de un tipo de maquinaria así, pues te puedes ir tranquilamente entre 80 y 150.000, depende de las ganas que tengas de divertirte, vas metiendo dinero, o sea, eso es así. Claro, si tenemos que hacer una inversión de 100.000, por decir algo, para hacer una producción de 50, 60 prendas al día, no puedes ofrecerle cantidades de prendas a estas grandes consumidoras de prendas, pero tampoco, no sé, es que es complicado, hay que tirar del tejido prácticamente de toda la vida.
Aquestes màquines que sempre ven de fora, en definitiva, Alemanya i Japó són les que tallen el bacallà en aquest sector, no? I el tema del servei, diríem, postventa, el manteniment propi, reparacions, si n'hi ha, el que sigui, hi ha respostes ràpides, no tenim problemes amb això? No hay excesivo problema. Tienes que de alguna forma tener una avería muy rara para que, en fin, te tengan que enviar el recambio de Japón, vía Inglaterra, o en fin, no sé, y de alguna forma que te tarde 20 dies, 25 dies. Que en definitiva són màquines fiables i que s'avança molt i que no hi ha cap problema. Escolta, jo ara m'agradaria també, Anton, que tu, no sé, taller de confecció en definitiva o de producció, el teu que són les fornitures, digue'ns i aporta'ns alguna coseta abans, no anem pel tema de tancament, no? Jo més o menys coincideixo amb tots, no? I a la pregunta que has fet abans dels serveis i els plaços, clar, jo imagino com tots tenim, almenys parlo de la meva empresa, hi ha el client de temporada, el client que ensenyes al mostruari, esperes uns 3 o 4 mesos, et passen a la producció que tens temps, i ens intentes, el producte potser sí que és una mica més valorat, i si no és el client dia a dia, l'altre tipus que parlàvem abans, que és el client de gran consum, que diguem-ne que és una mica subhasta, no? Tinc això, vull d'aquí 3 setmanes i correm tots. Està molt bé. Àngels, per tancar, m'agradaria que tu fessis una aportació final, després tancaré jo, et diré, deixa'm ara... Però em refereixo que, Àngels, porta'ns i tu la pinzellada des de l'administració, en aquest cas local, que ha apostat per aquest sector i per algun altre, i de forma hi està molt compromesa, i sobretot tu, amb la teva experiència i el teu bon fer. Jo crec que l'entorn és complex, a nivell mundial, econòmicament, tot és canviant. Ara estem amb el tèxtil, però és que jo tinc companys que van acabar la facultat de dret com jo i et diuen és que ara tenim la competència per internet, els advocats per internet, que van més barat. Per posar un exemple, això és el que és. Què podem fer des de l'administració? Jo entenc que 3 coses. Una, visibilitzar el sector, donar aquesta visibilitat de que aquest territori és bo i excel·leix en això. Segona, posar les condicions perquè ens diferenciem qualitativament. Això vol dir la formació, evidentment també l'aposta i el suport a la innovació. Tercera, col·laborar amb el sector directament. Aquesta idea d'administració omnipresent, omnipotent, no la comparteixo gens. És de la mà del sector, escoltant el sector que tenim les necessitats, i altres agents socioeconòmics que, evidentment, implicadíssims, si aquesta fira tampoc seria l'èxit que té si no fos també per Fira d'Igualada. I després, creure'ns-ho tots una mica més, i de vegades sap molt greu quan des de fora altres territoris diuen ostres, estem veient que posem en valor els actius que teniu al territori i de vegades és el propi territori el que es tira pedres al damunt. Llavors, una mica més de creure'ns-ho i després crec que fem, dintre del que es pot fer en aquest entorn global i canviant i difícil, què més que donar aquesta visibilitat i ajudar el sector. Jo crec que aquí acaba el paper de l'administració, després cadascuna de les empreses, evidentment, té el seu recorregut. Correcte. Molt bé, doncs bé, per acabar el programa, primer que res agrair la vostra presència aquí, les vostres aportacions. Jo crec que la Fira Vestim serà un nou èxit, això ja ho estic veient. D'alguna manera ho compartirem tots plegats i ara sí que haurem d'esperar 2 anys, en tot cas, per tornar a fer un programa similar a aquest, amb conclusions i tot plegat. Per tant, desitjar-vos a tots molta sort, molt d'èxit, i aquesta vegada també, si el president m'invitàs, te faré cap i tot. L'únic que passarà, que jo només no us amoïnaré gaire, ho dic perquè com que no us puc fer comandes, doncs d'alguna manera no us atendré. Però sí que donar una visió... Home, si pogués ho faria. Vull dir, si el meu fos això, sí, però el meu és una altra cosa. Segur que sí, no? Doncs bé, a tots moltes gràcies i a tots vosaltres espectadors ja sabeu que Canal Taronja, amb l'Anem per Feina Noia, cada mes anem aportant temes que són candents i que són de viure a l'Anoia i a Igualada específicament. Moltes gràcies i fins a la propera. Gràcies.